Si poguessis ser alcalde per un dia, què faries? Buah, esta sí que es una pregunta que nunca, nunca me la había pensado. Es que no voy. Cagarme de miedo lo primero. Preguntar a la gente qué espera de un alcalde y ver si soy capaz de hacerlo y si no, dimitir al segundo día. Escuchar lo que cada comunidad de barrio quiere y necesita por su barrio. Yo creo que intentaría buscar al máximo de alianzas internacionales. Seguiría haciendo lo mismo que está haciendo Ada Colau. Sobre todo cuando es una dona y sobre todo que ve de un background que no es el de los poderes fàctics, como siempre. És molt difícil, és molt dur i s'ha de ser molt, molt valents. Algo es podria fer amb els preus del lloguer i amb els habitatges que estan buits. No sé, el tema de la gent gran és un dels temes que crec que és molt necessari. Donar una volta a aquesta mirada tan masculinitzada de la política, que és que quan arribem a un lloc hem de dir el que hem de fer i hem de mostrar el nostre tarannà, és a dir, no, aquí estic i un poc, què necessiteu de mi?